Us donem la benvinguda a Palau Macaya. De seguida començarà l'activitat. Si us plau, comproveu que teniu els telèfons mòbils apagats. Moltes gràcies. Les damos la bienvenida a Palau Macaya. En breves momentos comenzará la actividad. Por favor, compruebe que sus teléfonos móviles están apagados. Muchas gracias. Molt bona tarda. L'anfitrió, Josep Oller, director del Palau Macaya, ens dona la benvinguda. Moltes gràcies, Ramon. Bona tarda a totes i a tots. Molt benvinguts al Palau Macaya, Centre UNESCO amb les Ciències Socials i les Humanitats de la Fundació La Caixa. Mireu, unes breus paraules. És que abans els he saludat, per tant, però ho faré formalment, vull dir, sigueu saludats de nou. Només unes breus paraules i una idea, fonamentalment. Fa goig que acolliu-vos cada any aquí, és a dir, jo he estat 2 etapes director d'aquest espai i és bonic, ja l'any passat, quan em vaig reincorporar, també retrobar els Premis Pinyols de nou, que continueu fent aquesta feina, retrobar-los aquí en el Palau Macaya. I la idea és, els premis no deixen de ser el que, si voleu, i ara probablement, com es diu en castellà, rizo el rizo, el que en diríem transferència de coneixement. Vosaltres premieu bones pràctiques d'institucions o d'entitats que, a criteri del jurat dels Premis Pinyols, considereu que fan una bona feina d'inserció laboral. Però i a més sensibilitzeu a la societat a partir dels premis amb la xacra que és encara el tema que hi ha moltes persones que els costa trobar feina i sobretot una altra xacra que ja fa temps que apareix, que és la precarietat laboral. Només per això, només per aquesta feina d'altaveu, és una altra manera també de fer arribar a la societat que, malgrat el repte que tenim de tenir un treball estable o de moltes persones aconseguir un primer treball, hi ha bones pràctiques en el nostre país que ens fan seguir amb l'esperança que moltes persones treballant junts per un mateix objectiu fa possible petites transformacions. I crec que no sé, jo quan em preparava jo aquesta idea em venia molt al cap, de tants anys, no sé, em deien ara com la 28a edició dels Premis Pinyol, imagineu, és a dir, quanta feina feta en aquests 28 anys, d'una feina que el premi, en definitiva, és una punta de l'iceberg. L'important és tot el que hi ha a sota, que és tot el que feu el dia a dia amb aquests més de 40 anys, com diu el vostre logo, de feina des de la vostra associació. Res més, sigueu molt benvinguts. Espero l'any vinent, i perdoneu la pedanteria, tornar-vos a acollir aquí. Per part de la Fundació La Caixa sereu, com sempre, molt benvinguts. I no vull ser maleducat, però és que d'aquí 20 minuts tinc un altre acte aquí dalt. El Palau Macaya és un centre de diàleg i reflexió i fem moltes activitats diferents i també m'esperen per donar la benvinguda. Estaré una estoneta i si em veieu que m'aixeco no passa res. Gràcies. Gràcies, Josep Oller, director del Palau Macaya. Benvinguts a aquest acte de lliurament dels Premis Pinyol a la seva 28a edició. Acció Solidària contra l'Atur fa més de 40 anys que lluita contra l'exclusió social que significa, per moltes persones i famílies, estar a l'atur o amb un contracte de treball precari. L'entitat actua amb els recursos i amb les aportacions que faciliten els donants, entitats i també els particulars. Actua amb la implicació del patronat, el voluntariat i les persones contractades. Acció Solidària contra l'Atur col·labora tanmateix treballant en xarxa amb més de 50 entitats del món social i econòmic a través de les quals molts beneficiaris potencials. Aprofitem per agrair a la Fundació La Caixa la seva generositat en finançar un dels 2 premis, concretament el Trajectòria, i al mateix temps també és d'agrair la implicació del Consorci de la Zona Franca que patrocina l'altre premi, que és el Premi de la Innovació. Francesc Ventura i Pere Navarro, representants d'ambdues entitats, moltes gràcies a tots dos.
Moment ja d'acabar de completar la presentació de la taula i de fer-ho precisament amb la presidenta de la Fundació Acció Solidària contra l'Atur, Adriana Casademont. L'acompanyen, com hem dit, el delegat de l'Estat al Consorci de la Zona Franca, en Pere Navarro, i també l'adjunt a la direcció de l'àrea d'inclusió social de la Fundació La Caixa, Francesc Ventura. De seguida els escoltarem a tots, però abans sapiguem en imatges què fa Acció Solidària contra l'Atur. Estem aquí per ajudar a tirar endavant somnis en moments difícils, a fer-los realitat, a que les persones s'aixequin cada dia il·lusionades per anar a la feina, a convertir l'atur i les situacions de treball precari en emprenedoria. Donem el primer impuls en forma de crèdit sense interessos a qui vol autoocupar-se, prioritzant a aquelles persones que pertanyen a un col·lectiu vulnerable. Les acompanyem perquè el seu projecte tingui el major èxit possible i valorem les competències personals i l'impacte social que pot generar. Una oportunitat que hem donat a més de 16.000 persones des del 1981. Tot això és possible gràcies a la Roda de la Solidaritat i a un equip de voluntaris i voluntàries de diferents sectors, reforçat per un equip tècnic de persones professionals en actiu i el suport econòmic i de col·laboració d'empreses i particulars. Gràcies per fer-ho realitat. Acció Solidària contra l'Atur. Més de 40 anys treballant per donar molta feina. Ara sí, si és tan amable, Adriana Casademont, presidenta d'Acció Solidària contra l'Atur. L'escoltem. Gràcies. Autoritats i representants de Generalitat, Ajuntament i Consorci de la Zona Franca. Bona tarda, benvinguts amics, socis i col·laboradors d'Acció Solidària. En nom de la nostra entitat, em complau donar-vos la més càlida benvinguda en un dia tan especial per nosaltres, la celebració de la 28a edició del lliurament dels Premis Josep Maria Pujol al foment de l'ocupació. En els més de 40 anys d'existència d'Acció Solidària, la nostra missió ha estat perseverant, donar suport i acompanyament a persones que estan a l'atur o en situació vulnerable, donant préstecs sense interessos per poder-se autoocupar. Aquest any 2025 venim acompanyant més de 60 persones, creant o consolidant 23 llocs de treball i atorgant 127.000 euros en préstecs. En el decurs de la nostra història, des de l'any 81, hem finançat més de 14.400 projectes amb una inversió acumulada de més de 20 milions d'euros. Aquest suport ha contribuït a consolidar gairebé 16.000 llocs de treball. El retorn d'aquests préstecs serveix per atorgar-ne de nous, fent el que anomenem la roda de solidaritat. Som conscients, i ho constatem en el nostre dia a dia, que una ocupació no solament és una font d'ingressos, sinó que també una forma de realització personal, de creixement i contribució a la societat. Una ocupació digna ens dona l'oportunitat de sentir-nos útils i valorats. Per això fem nostra la cita de Nelson Mandela: un treball digne és la base d'una vida digna. Els Premis Pinyol es varen crear precisament per reconèixer l'esforç en la trajectòria i la capacitat d'innovació en la creació de feina digna i en la inserció laboral de persones en risc d'exclusió. Avui venim a reconèixer la tasca de les entitats que, com nosaltres, ofereixen suport i oportunitats a persones en risc d'exclusió, amb dos premis, el d'innovació i el de trajectòria. Durant aquests 28 anys dels Premis Pinyol hem comptat amb un observatori de coneixement privilegiat per comprendre les diferents cares de la realitat de l'atur en el nostre país. Seleccionar els dos guanyadors d'aquesta edició n'ha estat una feina gens fàcil i vull agrair sincerament la tasca del jurat, que com sempre ha estat excel·lent, justa i rigorosa. Al mateix temps, agrair la comissió organitzadora d'enguany, que fa possible que aquest acte sigui exitós i agradable per tots. Així ho esperem. Comptarem amb la companyia de les dues entitats guanyadores de l'any 24, l'any passat. Bona Voluntat en Acció i És Imperfect de l'entitat Espigoladors, que ens explicaran la seva experiència des d'aleshores. Celebrar aquest acte al Palau Macaya ens honora i agraïm al seu director, senyor Josep Oller,
que ens hagi obert les seves portes un any més. I aquests premis no serien possibles sense la col·laboració de la Fundació La Caixa i el Consorci de la Zona Franca, amb la presència del senyor Francesc Ventura, adjunt a la direcció de l'àrea d'inclusió social de la Fundació La Caixa, que patrocina el Premi a la Trajectòria, i la del senyor Pere Navarro, delegat especial del Govern a la Zona Franca, que patrocina el Premi de la Innovació. També voldria fer una menció especial als caputxins, que han estat sempre al nostre costat des dels orígens i que ens cedeixen el seu espai per desenvolupar la nostra feina. I, com no, el conductor de l'acte, el periodista amb lletres majúscules, que és en Ramon Pellicer, amb la seva llarga trajectòria i especialment a TV3, de tots coneguts i que ens ha acompanyat tota la nostra vida i que tan generosament ens ofereix el seu talent per fer aquesta tarda una estona inoblidable. Gràcies, Ramon. Igualment, agrair als donants, que són el motor imprescindible per fer la sostenibilitat de la nostra missió. Els voluntaris, que analitzen i acompanyen els beneficiaris donant recolzament en tot el procés d'emprenedoria. Ells són el suport necessari per a tots els beneficiaris. A l'equip tècnic, també moltes gràcies perquè és l'engranatge necessari perquè tot funcioni amb professionalitat i saber fer. El patronat, amb un equip de persones sèries, rigoroses i rellevants, enfocats a la recerca de recursos i aliances amb altres entitats. A tots, moltes gràcies pel vostre compromís i dedicació. El vostre suport és fonamental per l'èxit de la nostra missió. Mentrestant, nosaltres continuarem fent camí i no ens aturarem. Us animo a que ens coneixeu millor, a que col·laboreu amb nosaltres com a voluntaris o ajudant-nos a sostenir econòmicament la Fundació a través de donacions o llegats solidaris. I estant aquí avui amb vosaltres és, sens dubte, una altra manera de fer-nos suport i costat. Així doncs, benvingudes i benvinguts. I de tot cor, gràcies per ser-hi. Moltes gràcies, Adriana Casademont. Ara és el torn d'escoltar el delegat de l'Estat al Consorci de la Zona Franca, senyor Pere Navarro, si us plau. Moltes gràcies, Ramon. Amigues i amics, company i companya en aquesta taula virtual que ens acompanya avui aquí. No porto tantes edicions aquí, però ja comença a ser una tradició la meva presència aquí. I us he de dir que és i la teva també, o sigui, els tres que estem aquí al davant, a l'escenari, però us he de dir que és un dels actes més agraïts en els quals podem assistir. I és una tradició, llavors jo no recordo què vaig dir l'any passat, però crec que vaig fer un joc de paraules amb acció solidària contra l'atur, etc. Per tant, aquest és un recurs que ja no tinc aquest any. Però sí que vull, en primer lloc, agrair la feina que feu des de la Fundació. Les persones que esteu al capdavant de la Fundació, les persones voluntàries, perquè al final del que es tracta és de donar oportunitats a les persones que estan pitjor. Estem veient que les xifres de l'atur estan baixant cada dia, estem veient que estan pujant les xifres a les persones que estan contractades, que tenen feina, però això no arriba a tothom. I les persones més vulnerables són les que els hi costa més de poder tenir una feina que els hi permeti viure amb dignitat. I és entitats com la vostra la que arribeu fins l'últim lloc i la que actueu perquè totes aquestes persones, especialment vulnerables, puguin tenir aquesta oportunitat. Estem en un acte que és un dia a l'any, els Premis Pinyol, però és un dia a l'any que exemplifica una feina que es fa cada dia. Tu ho has expressat clarament en aquest informe del que feu cada dia durant tot l'any. I crec que això és molt important perquè aquests premis, que avui m'han dit que és secret, per tant no puc dir qui són els... Sé qui són els guanyadors del meu apartat, però tampoc sé el dels apartat del Francesc Ventura. Però en qualsevol cas, això, i és molt interessant que hi hagin els de l'any anterior, perquè això fa que ens expliquin com ha anat aquest any i què els hi va significar el premi. Els premis són molt importants, però és molt més important també la feina del dia a dia. I algú es preguntarà, què fan aquests al Consorci de la Zona Franca amb uns premis com aquests, col·laborant
amb la Fundació Acció Solidària contra l'Atur. Bé, el Consorci de la Zona Franca, poca gent ho coneix, o concretament, perquè molts diuen, bueno, el port, nosaltres som el que estem al costat del port, però no som el port. Què és el Consorci de la Zona Franca? És una institució pública que té una governança, a més, molt plural. En el plenari que tenim hi ha representat l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, el Govern de l'Estat, els sindicats, els patronals, tothom, està tothom allà. I malgrat que està tothom, a les reunions que fem d'aquest plenari, que són 2 cops a l'any, al desembre per aprovar els pressupostos i el juliol, per aprovar els comptes, les decisions, els acords els prenem gairebé o per unanimitat o gairebé per unanimitat. Què significa això? Això significa que nosaltres hem creat un espai de consens social, econòmic i també polític en els temps que corren, per fer que una de les feines més importants, un dels encàrrecs més importants que tenim com a Consorci de la Zona Franca, que és la promoció econòmica, també la creació d'oportunitats, sigui alguna cosa que estigui compartida per totes les entitats socials, econòmiques i polítiques del país. I això és el que estem fent. Nosaltres no rebem diners de cap institució, nosaltres ens mantenim econòmicament amb la gestió del polígon industrial de la Zona Franca, que és allò que hi ha al Delta del Llobregat, a la part esquerra del Delta del Llobregat, aigües avall. Tot aquell polígon de 6 milions de metres quadrats bruts, més alguns edificis que gestionem a la ciutat de Barcelona, com els Nexus a la UPC, o l'Eureka de la Universitat Autònoma, o la Torre Tarragona, que està, com el seu nom indica, al carrer Tarragona. Tot això produeix els ingressos necessaris perquè puguem fer promoció econòmica. Promoció econòmica què vol dir? Vol dir explorar noves formes d'economia. Vol dir explorar també noves formes de llocs de treball. Vol dir que d'acord des de lo públic, d'acord amb els privats, poder encetar programes que facilitin l'ocupació també de totes aquelles persones que volen tirar endavant la seva vida fent el que els agrada, fent el que creuen que poden aportar al conjunt de la societat i el que creuen també que els hi pot aportar una vida digna a totes aquestes persones. Per tant, els objectius són molt coherents, no? L'objectiu que teniu vosaltres com a fundació i el que tenim nosaltres com a entitat pública. L'objectiu és molt fàcil i molt complicat al mateix temps, que és la creació d'oportunitats perquè tothom que ho necessiti, que vulgui i que pugui, gràcies a aquestes oportunitats, pugui viure dignament. Dignament en una societat en la que tenim molta sort, estem en el primer món, estem veient com en molts altres llocs del món, només viure és molt complicat, viure dignament encara és més complicat. Però això no vol dir que estiguem molt bé i això no vol dir que hàgim de recórrer encara un llarg camí perquè això sigui cert. Però és un camí que volem recórrer en favor de les persones que més ho necessiten i que el volem recórrer no només en un moment puntual com els Premis Pinyol, però sobretot el volem recórrer amb entitats com la vostra, amb la fundació de l'Associació Solidària contra l'Atur. Així que enhorabona a les entitats guanyadores i moltes gràcies per la feina que feu cada dia. Gràcies. Moltes gràcies, Pere Navarro. És el torn de Francesc Ventura, adjunt a la direcció de l'àrea d'inclusió social de la Fundació La Caixa. Sisplau. Gràcies, Ramon. Bona tarda. Doncs un any més, és un plaer estar un any més en aquest acte. Com estaven dient, la Fundació potser ja fa més de 20 anys que col·laborem amb els Premis Pinyol. En el meu cas són 5 anys que ens trobem en aquesta taula i també és una cita molt esperada. Molt esperada perquè estem en família, molt esperada perquè avui reconeixem les entitats premiades i tenim l'enllaç amb les de l'any passat. Molt content perquè és un acte que respira compromís, proximitat i reconeixement de la feina ben feta.
Jo felicito ASCA pel fet de lo que és l'organització d'aquests premis, doncs amb aquesta ja portem 28 anys, i molt especial que un dels premis sigui a la trajectòria de les entitats. Jo crec que en un moment en què vivim la immediatesa de les coses han de ser ràpides i ja, doncs el fet que premiem el recorregut que fa una entitat és una manera de reconèixer l'esforç constant, la perseverança, la capacitat d'adaptar-se als canvis, la millora continuada, la innovació i aquest recorregut de llarg termini i treballar en visió de llarg termini. I això és el que a vegades també ens falta una mica per aquesta immediatesa. Des de la Fundació La Caixa compartim aquest treball de visió a llarg termini i ho fem, per exemple, amb el programa Incorpora. El programa Incorpora d'inserció sociolaboral, que ja fa 19 anys que està funcionant, va començar el 2006, són 19 anys treballant per la inserció laboral de persones amb dificultats per accedir al mercat laboral. Ho fem a l'àmbit de Catalunya amb més de 150 entitats. I són 19 anys que el que s'ha fet és s'ha consolidat una manera de ser, una metodologia que al final està basat en treballar des de la proximitat, la confiança i sobretot el treball en xarxa de totes les entitats i aquesta complicitat amb altres gens. En realitat el programa Incorpora és molt més que una intermediació laboral. És sobretot una aliança de voluntats d'aquestes entitats socials que treballen en xarxa, jo dic 150 que en tenim a Catalunya, més de 400 en tot l'Estat. Les empreses que aposten per aquestes persones i que també volen ser també un agent de canvi social en el seu territori, són més de 15.000 empreses les que en tot l'Estat col·laboren i fan possible les gairebé 40.000 insercions que es fan en l'any, i també la voluntat de les administracions locals que amb les seves polítiques d'ocupació que siguin coherents amb les necessitats del territori i les necessitats del mercat laboral. Perquè sabem que al final tots aquests reptes que són complexes només acaben tirant endavant si treballem amb un compromís compartit i amb una aliança entre tots els agents. Aquesta forma de treballar és precisament el que dona aquesta continuïtat i solidesa en el programa, perquè la inserció laboral, de fet, és molt més que aconseguir un contracte laboral per a una persona. La inserció laboral és un procés que demana temps, coneixement i treballar amb els recursos del territori, treballar d'una forma comunitària i, per tant, treballar amb aquestes complicitats. Per això, reconèixer avui la trajectòria d'una entitat no és només un gest simbòlic, com també deia en Pere, és reconèixer la coherència, la capacitat de teixir aliances i la capacitat de transformar vides a través del treball. Reitero l'agraïment a ASCA per organitzar aquest acte i felicitar a l'entitat premiada, que desvetllarem de seguida, perquè darrere d'aquest reconeixement hi ha moltes històries de superació de persones que han trobat una oportunitat i sobretot uns professionals que treballen des del cor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francesc Ventura. Tal com ens avançava la presidenta, Adriana Casademont, és l'hora d'escoltar els guanyadors de l'any passat per saber com els ha anat. El Premi Innovació va ser per És Imperfect Food, Societat Limitada, i el Premi Trajectòria va ser per Bona Voluntat en Acció. De seguida escoltarem Mireia Barba, directora de És Imperfect Food i presidenta de la Fundació Espigoladors, i a Marta Carreras, directora de la fàbrica És Imperfect. Abans, però, les imatges. Som la revolució de les segones oportunitats. A És Imperfect, el que és rebuig es transforma en valor, perquè creiem que allò que el sistema exclou és el que més ens defineix. Cada fruita i verdura imperfecta té una història. Massa sovint es queda al camp, oblidada per no encaixar en els cànons absurds de la perfecció. Gràcies a la pagesia, la terra segueix donant fruits. Treballem juntes perquè el menjar no es perdi, sinó perquè t'arribi a tu. Aquí és on entrem nosaltres. Ens ho porten al nostre obrador de segones oportunitats i el transformem en productes plens de vida. Conserves vegetals fetes amb consciència, amb l'objectiu de no malbaratar
ni un bocí de futur. I tu que ens escoltes, ets part d'aquesta revolució. Amb cada compra dones vida a un nou futur, perquè darrere de cada conserva hi ha històries de justícia social i de les segones oportunitats reals. Però això va més enllà del menjar. És una lluita col·lectiva. Exigim un canvi real, la fi de les pèrdues i el malbaratament alimentari. Som l'obrador de les segones oportunitats, sempre imperfectes, mai excloses. Venia de gust estar-ho, és l'hora de berenar. Mireia Barba, Marta Carrera, sisplau. Bona tarda a tothom, som la Marta i la Mireia. Estava sentada a la cadira i, de fet, estic veient cares, però m'ha fet especial il·lusió veure persones per les quals, si no haguessis sigut per elles, avui no estaríem aquí. El Francesc Ventura, fa 11 anys, la Fundació La Caixa va impulsar un programa on escollien 20 idees innovadores per tot Espanya i el procés de selecció era un procés que era dur, no? I les últimes entrevistes que jo vaig fer, l'última va ser amb el Francesc Ventura i al cap de pocs dies em van entrar-me dins el programa. Per tant, gràcies Fundació La Caixa, perquè si no, avui si no haguessis sigut aquests creients d'una idea que no era, però que vosaltres veu veure que podia arribar lluny, doncs avui no estaríem aquí. L'any 2017 vam anar al Prat de Llobregat i aquí veig el Juan Carlos Moreno i l'equip. Vam fer el nostre primer obrador i érem una associació en aquell moment i buscàvem finançament. I aleshores vam picar a la porta d'Acció Solidària contra l'Atur i un dels seus economistes ens va fer un tercer grau d'aquest molt de finances, però amb un tracte humà que ens va fer també, ens va donar un préstec que vam tornar amb els terminis establerts. Si no hagués sigut per Acció Solidària contra l'Atur, no haguéssim pogut impulsar el nostre primer obrador. Un obrador al barri de Sant Cosme, on també vam tenir el suport de l'Ajuntament del Prat de Llobregat i també vam tenir una especial col·laboració, perquè crec que les empreses del nostre sector no sol hem de fer inserció laboral pròpia, sinó que també hem d'apostar i amb el nostre exemple també hem de fer aliances estratègiques. I m'ha fet també molta il·lusió quan hi he entrat veure a Saó Prat. Els amics i amigues de Saó Prat són veïns, tenen una de les seves línies de construcció i són els que van fer les obres del nostre primer obrador i també del nou centre de producció. Fa un any vam venir aquí amb nervis, però també amb molta emoció i vam ser candidates al Premi d'Innovació. Ens havíem traslladat d'aquest espai de 270 metres quadrats a una nova nau, a un centre de producció de 1.000 metres quadrats, triplicant l'espai. Abans treballàvem amb olles de manera continuada. En aquest nou espai treballem amb maquinària pesant, més tecnològica, amb nous processos i portàvem 8 mesos de posada en marxa. Jo crec que era un moment que estàvem amb moltes ganes de tirar endavant, però també amb un esgotament. Quan vam rebre aquest premi, al final és un reconeixement que és una injecció d'aire fresc, no sol directament per nosaltres, sinó per tot l'equip. El dia següent vam anar al centre de producció a les 40 persones i vam dir, cap endavant, perquè ja som uns quants més que ens acompanyen. És Fundació La Caixa, és Acció Solidària contra l'Atur, és el Consorci de la Zona Franca, i això fa que nosaltres puguem continuar cap endavant. Gràcies a... Cada cop que una empresa, que una entitat, que una administració pública, que una persona confia en projectes com els nostres, no sol aposta per projectes socials, sinó aposta per un nou model de fer economia, més sostenible, més inclusiva, més humana. I nosaltres també us direm que nosaltres, amb tota la convicció, amb tota la passió, continuarem treballant per fer créixer el model que tenim ara, però amb un model d'escalabilitat, perquè entenem que els productes és imperfecte o els productes d'entitats del nostre sector, si no creixen, no serem competitius. I el que sí que volem és que realment formin part, però
realment que formin part de l'economia real. I ara sí que us deixo la paraula a la Marta Carreras, una partner superespecial que us posarà una mica al dia de tot el que hem fet en aquest últim any. Jo ja l'any passat, bona nit, bona tarda a tots, vaig rebre aquest premi també amb molta emoció. La Mireia no hi era, però vaig venir amb la tècnica d'inserció laboral, Agustina, i el que ha dit la Mireia és cert, no? Al final han sigut uns mesos de molta feina, de molt treball, i des de dir-vos xifres, vaig a fer xifres perquè també sembla que d'alguna manera també donem visibilitat a el que estem fent. De l'any passat a aquest any hem fet 850.000 pots, que dius, són pots de conserves de tots tamanys, però és quasi 1 milió de pots, que és Déu-n'hi-do. I amb això hem anat recuperant uns 177 tones d'aliments. Hem anat recuperant directament de la pagesia, que tens un contracte amb ells, els hi paguem el que nosaltres tenim ja pactat i d'aquesta manera també d'alguna manera fem que mantenim viu el teixit local, el teixit del territori i d'aquesta manera també reforcem el sector agrari que també ens agrada tant al Prat de Llobregat, que estem nosaltres allà. I aquesta manera de créixer també influencia directament a les persones que estem contractant dia a dia i al final és un itinerari de projecció personal per totes aquelles persones que ho necessiten. Hem passat de 16 a 25 persones en aquest any. Nosaltres portem més Imperfect des del 2018, portem ja 8 anys de recorregut, però sí que aquest obrador ens ha permès poder contractar a més persones també i que d'alguna manera vagi aprenent el camí de fer una conserva, que és un aliment que al final també és una empresa alimentària normal i corrent i que ells també vagin aprenent. Què hem fet més d'aquí? Hem fet nova maquinària, amb els diners que benvinguts siguin, de donacions, de premis, de tot el que aporten entitats. Hem fet maquinària, nova maquinària, una màquina que talla carxofes automàticament, una màquina pela patates, i em direu, home, però això treu feina? No, no treu feina. El que fa és que ensenyem maquinària a tota aquesta gent que està aprenent, perquè així quan vagi a una empresa convencional ells sàpiguen com maniobrar, com fer anar aquesta màquina. Tot tutelats per personal també tècnic, que està qualificat i que també d'alguna manera sabem el que ens fem, només faltaria. Llavors aquestes màquines són eines al servei de les persones i els ajuda a millorar aquestes competències i preparar-se també per fer aquest salt que dèiem de l'empresa convencional. I el resultat tenim beneficis ambientals. Som una empresa B Corp, que B Corp és una certificació que donen aquelles empreses que tenen uns alts estàndards positius amb l'impacte ambiental i amb l'impacte a les persones. Ens estem certificant ja cada any amb una puntuació molt alta perquè també ens dona visibilitat a altres empreses que són B Corp però que no són tant d'inserció laboral o tant socials com nosaltres. I això, per veure aquestes 177 tones de fruita i verdura que hem anat recuperant, equivalen a estalviar 1.214 milions de litres d'aigua. I dius, home, i què vol dir això? Nosaltres ho extrapolem amb dutxes que ens estalviaríem. I això són 15 milions de dutxes d'aigua que ens estalviaríem amb aquest any que portem fent aquestes conserves. I alhora també reverteix amb l'impacte ambiental de CO2 que no hem emès a l'atmosfera i han sigut 200. Ens hem estalviat 266 tones de CO2, que és dels aliments que, clar, com que els recuperem, si això al final si es queda al camp, reverteix a l'atmosfera directament. I això també és tot, tanca el cercle de la nostra feina. I hi ha també una altra, per lluitar pel planeta perquè sigui més sostenible, també hem fet aerorefredador. Un aerorefredador què vol dir? Vol dir que l'aigua que fem servir i per estalviar energia la reaprofitem amb un sistema que hem creat de l'autoclau. Per exemple, l'autoclau és una màquina estabilitzadora de conserves que gasta moltíssima d'aigua, però aquesta l'hem aconseguit refredar i tornar també en el seu inici perquè així d'alguna manera no es malmeti aquesta aigua que és tan preuada, més ara i sempre. I també tenim un projecte d'instal·lació de plaques fotovoltaiques al sostre, que amb l'Ajuntament estem parlant a veure si això seria un projecte que estaria molt bé perquè tot és elèctric al nostre obrador, no hi entra el gas i d'aquesta manera també podríem retroalimentar-nos energèticament parlant. I res, dir-vos que aquest obrador s'ha convertit en un espai de referència per a la transformació alimentària, inclusiva, tant al Prat com al Baix Llobregat, com jo crec a Catalunya. Ens agradaria replicar aquest obrador a molts llocs de Catalunya i d'arreu del món, però a poc a poc, portem poc temps, jo crec que anem avançant i res, us volia agrair a tothom i moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta. Gràcies, Mireia. Jo crec que heu de començar a pensar en canviar el nom de l'empresa perquè no m'ha semblat gens imperfect
ans al contrari, amb aquests resultats. Em sembla genial poder pujar aquí i explicar per què serveixen aquests premis. Per què serveix aquest suport econòmic? Doncs mira els resultats, espectaculars. Doncs ara hem d'escoltar la Júlia Martínez Champi, perquè és l'hora de saber com li ha anat amb ella la feina. Ella és coordinadora i treballadora de Bona Voluntat en Acció. I també hem d'escoltar a Cristina Vallet, que és de la Junta Directiva. Però, com sempre, abans les imatges. Bona Voluntat en Acció és una associació basada en el voluntariat que treballa des de 1997 per a la inclusió social i laboral de les persones que es troben en situació d'exclusió social del barri del Poble Sec i voltants. Des de Bona Voluntat en Acció es treballa donant resposta a situacions de desigualtat social que es troben en la nostra societat a través d'una acció integradora i transversal que inclou des de l'atenció de necessitats bàsiques com l'alimentació, passant per les llengües i inserció sociolaboral. El principal objectiu és acompanyar les persones en el seu procés d'integració a través d'un pla de treball adaptat a les necessitats de les famílies. Des de Bona Voluntat s'ofereixen diferents serveis d'informació, assessorament i altres activitats. Tot això és possible gràcies als més de 90 voluntaris i voluntàries que col·laboren amb l'entitat. Molt bé. Si us plau, Júlia Martínez Champi, Cristina Vallet, tot vostre. Bé, bona tarda a tothom. En nom de Bona Voluntat en Acció voldria començar expressant el nostre agraïment més sincer a Acció Solidària contra l'Atur per aquest reconeixement i per haver-nos convidat avui a ser presents aquí. Rebre el Premi Pinyol pel foment de l'ocupació, en concret el Premi a la Trajectòria l'any 2024, per nosaltres va ser molt més que una distinció. Va ser un reconeixement a una manera d'entendre la tasca social feta des de la proximitat, la constància i sobretot des de la confiança en les persones i en els seus processos. I és que després de més de 25 anys treballant al barri del Poble Sec, sentir que aquesta feina és reconeguda ens va omplir d'orgull i també de responsabilitat. Bona Voluntat en Acció és una entitat sense ànim de lucre que treballa per millorar les condicions de vida de persones i famílies en situació de vulnerabilitat social que viuen al barri del Poble Sec o al districte de Sants Montjuïc. Som una entitat força petita, però tenim una gran comunitat darrere, persones voluntàries, sòcies, professionals, col·laboradores i sobretot aquelles famílies a les quals acompanyem i que dia rere dia ens recorden per què fem el que fem. Des del nostre local al Poble Sec oferim un acompanyament social continuat des del moment en què les treballadores socials coneixem a les famílies fins al moment final del seu pla de treball amb nosaltres. Oferim un suport en la cobertura de necessitats bàsiques mitjançant l'entrega d'un lot de productes d'aliments setmanal i una orientació laboral i formativa continuada. Però més enllà d'això, el que intentem és oferir un espai d'acollida i de dignitat, un espai que és dificultós de trobar quan les persones lluiten amb processos obstaculitzadors, com ho pot ser trobar-se en situació administrativa irregular. Aquestes persones viuen problemàtiques continuades que vulneren directament els drets humans. Alguns exemples que se'ns acudeixen: no poder aconseguir una cita per iniciar un procés d'asil polític després de fugir del país d'origen per protegir la pròpia vida, trobar-se amb dificultats desorbitades per accedir al dret i, recordem, a l'obligació d'empadronar-se, la impossibilitat total d'accedir a un habitatge digne, en no poder aportar ni nòmines ni contractes i acabar vivint 5 membres d'una mateixa família en una sola habitació pagant un preu desorbitat, dificultats per accedir a la targeta sanitària, dificultats per aconseguir una plaça a l'escola i la llista segueix i segueix, afectant directament el procés migratori de la persona, que ja de per si genera un dol que abarca absolutament totes les àrees. En una societat on aquestes persones es troben un no gairebé allà on van, nosaltres volem ser un sí. Gràcies als diners dels Premis Pinyol vam poder seguir amb un procés d'innovació dintre dels nostres projectes sociolaborals. En primer lloc, hem impulsat col·laboracions estratègiques amb empreses. Aquestes aliances han permès que la intermediació laboral sigui més efectiva i, sobretot, més humana. No es tracta només d'enviar currículums, sinó de construir aquest vincle de confiança entre el món de l'empresa i la persona.
També vam començar a abordar una qüestió fonamental, que és l'assessorament sobre les vies de regularització administrativa. Moltes de les persones que acompanyem no poden treballar legalment, tot i tenir experiència, ganes i capacitat. Per això hem incorporat aquest suport dins del procés d'inserció, perquè entenem que la inclusió laboral comença molt abans de la pròpia entrevista de feina i, per suposat, de la feina. Acompanyant el procés d'arrelament és donar una oportunitat de futur, és reconèixer a la persona en tota la seva complexitat i és ajudar-la a sortir de la invisibilitat. En tercer lloc, hem potenciat les derivacions i les coordinacions amb altres entitats del territori, entenent que la col·laboració és clau, ja que quan sumem esforços i compartim coneixement podem oferir respostes més integrals i més personalitzades. I finalment hem posat en marxa un grup de suport a la gestió de tràmits digitals. Actualment ja ho sabem que la gran majoria de tràmits es realitzen de manera telemàtica i per a moltes persones que no tenen un accés fàcil a la tecnologia, aquest acompanyament pot marcar la diferència entre inscriure's en un curs, quedar-se fora, demanar ajuts com la beca menjador, rendes garantides, ingressos mínims vital, fins i tot treure el número de seguretat social o demanar la T-mobilitat. I això també és inclusió. Us deixo amb la meva companya, Cristina Vallet, que és, com ha comentat el Ramon, és membre de la Junta Directiva i actual voluntària del taller laboral per explicar-vos de primera mà algun cas de famílies que hem atès. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Com a voluntària del taller d'inserció laboral, volia compartir una història, és la història de la família que hem acompanyat durant l'últim any. És el cas de la Clàudia, que va arribar a Barcelona amb el seu fill. Va ser un procés molt dur i quan la vam conèixer es trobava sense feina, sense xarxa de suport, compartint una habitació amb una altra família i tot i això desprenia una força i una determinació impressionants. Des del primer moment vam començar a treballar juntes al treball, a l'itinerari laboral. A través del taller, la Clàudia va actualitzar el seu currículum, va practicar l'entrevista de treball i es va preparar per a les entrevistes. Sobretot, va recuperar la confiança per les seves capacitats. Poc després va començar una formació de neteja industrial i gràcies a la col·laboració amb una empresa, una entitat del barri, va aconseguir el seu primer contracte. Paral·lelament va participar en el grup de dones de l'entitat. És un espai d'escolta i de suport mutu i de creixement personal. Allà la Clàudia va trobar amistats i va compartir experiències i sobretot va sentir-se part d'una comunitat. En paral·lel vam acompanyar el seu fill, que estava en edat escolar. Es va integrar al programa de reforç educatiu de l'entitat i va millorar el seu rendiment. Fins i tot va poder participar després en activitats extraescolars i d'estiu. Veure aquesta evolució és superimportant a les persones que estan des de la incertesa i la soledat d'estabilitat i confiança. És el que dona sentit a la nostra tasca i això és d'agrair, sobretot amb aquesta donació. Avui la Clàudia és coordinadora d'equip, ha anat pujant i la seva confiança i el seu sentit és importantíssim. El seu fill segueix estudiant i tots dos continuen vinculats amb Bona Voluntat en Acció. Històries com aquesta ens recorden que quan oferim oportunitats reals i d'acompanyament sincer, el canvi sí és possible. Tot això ha estat possible en part gràcies al Premi Pinyol, que ens ha permès invertir en innovació social, en noves idees i en temps de repensar-nos. Sovint les entitats petites tenim moltes ganes de fer coses noves, però no sempre tenim els recursos per provar, per arriscar, per oferir, per millorar. Aquest premi ens ha donat aquesta oportunitat. Per això volem acabar posant en valor la importància d'aquests premis. No només reconeixen una trajectòria, sinó que donen els projectes que treballem des del territori i des de la proximitat, generant canvis reals en vides de persones. Gràcies també a totes les persones que fan possible Bona Voluntat en Acció, als voluntaris, als socis i sòcies, a les empreses col·laboradores. Cadascú afegeix el seu granet de sorra. Fa possible seguir amb la nostra tasca. Seguirem treballant amb la mateixa bona voluntat que ens ha acompanyat des del primer dia i per construir una societat més justa, més humana i més inclusiva, perquè creiem que el canvi comença amb un sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cristina. Gràcies, Júlia. Dues trajectòries d'èxit, la trajectòria de Bona Voluntat en Acció i la trajectòria en paral·lel que ens ha explicat ara
de la Clàudia. Bé, amics, hem arribat ja al moment de la veritat, l'hora de saber quins són els guanyadors d'aquesta edició, de la 28a, i ho sabrem directament per l'acte del jurat dels premis que llegirà el seu secretari, Antonio Martínez del Hoyo. Si us plau. Podeu aplaudir. Bona tarda. És el moment clau, realment, de la sessió. L'acte diu Premis al foment de l'ocupació Josep Maria Pinyol, 28a edició, que convoca Acció Solidària contra l'Atur amb el suport de la Fundació La Caixa i el Consorci de la Zona Franca de Barcelona. Diu l'acte: reunits a Barcelona el dia 13 d'octubre de 2025, els membres del jurat d'aquests premis, format per Jesús Arribas, com a vicepresident de la Fundació, Francina Alsina, Àngels Calveras, Joan Fàbrega, Montse Martí, Ampar Porcel, Albert Recio, Ana Begoña Ruiz, Estelina Sunyer i Antonio Martínez del Hoyo com a secretari, ha acordat concedir el Premi a la millor iniciativa innovadora contra l'atur, dotat amb 10.000 euros al projecte Redó, Construcció Circular i Sostenible. Presentar... No lo tenia ensaiat així, no. Tornem-hi. El Premi a la millor iniciativa innovadora contra l'atur dotat amb 10.000 euros al projecte Redó, Construcció Circular i Sostenible, presentat per l'entitat d'inserció Saoprat SLU. Ara. He de dir que amb l'entitat Saoprat hi ha hagut una mica d'espoiler abans. El Premi a la trajectòria a favor de l'ocupació laboral dotat amb 10.000 euros a l'entitat Fundació Tresc. El jurat manifesta que, atesa la qualitat dels projectes presentats, li ha estat difícil escollir el més destacat pel seu caràcter innovador i creador de llocs de treball. Pel que fa a la trajectòria de les entitats presentades, el jurat reconeix la tasca desenvolupada en la lluita contra l'atur de totes elles. Bé les firmes i aquí s'acaba l'acte. Gràcies. Moltes gràcies, senyor secretari Antonio Martínez del Hoyo, per la lectura d'aquest acte. Ara jo el que faig és un resum, Premi Innovació per Saoprat, pel projecte Redó, Construcció Circular i Sostenible del Prat de Llobregat. Recull el Premi Jordi Ibáñez Ferrer, director de Saoprat. Entregarà el guardó a la innovació el senyor Pere Navarro, delegat de l'Estat al Consorci de la Zona Franca. Ha quedat immortalitzat, això? Perfecte, doncs escoltem. Jordi Ibáñez. Bona tarda a tothom. En nom de Saoprat volem donar les gràcies a Acció Solidària contra l'Atur per aquest Premi a la Innovació. Aquest reconeixement és una gran empenta per a nosaltres perquè valida una manera de fer que hem anat construint a poc, amb molta convicció i molta feina darrere. El projecte Redó neix d'una pregunta molt senzilla. Què passa amb tot allò que es llença quan es fa una reforma o s'enderroca un edifici? I la resposta per nosaltres és clara. Aquests materials, fustes, ceràmica, ferro, portes, finestres, no són residus, són recursos amb valor que poden tenir una segona vida. A través de la deconstrucció selectiva i la reutilització de materials de construcció, volem demostrar que és possible repensar la manera com construïm, que podem fer-ho reduint l'impacte ambiental, però també creant oportunitats per a les persones. Perquè la nostra innovació no és només ambiental, també és social. A Saoprat, cada projecte de deconstrucció és també un projecte d'inserció laboral per a joves en situació de vulnerabilitat. Joves que potser han tingut un recorregut complicat, però que a través d'aquest projecte descobreixen una feina amb sentit, una experiència formativa, una nova oportunitat. Ells són, sens dubte, l'ànima de Redó. Rebre aquest premi ens emociona perquè posa en valor aquesta mirada diferent, aquesta manera d'entendre la innovació com una eina per transformar realitats, perquè innovar no és només crear una tecnologia nova,
sinó atrevir-se a mirar el que ja tenim d'una altra manera i convertir allò que semblava un problema en una oportunitat. Aquest premi també és un reconeixement a totes les persones i entitats que ens acompanyen, als equips tècnics, als arquitectes i constructores que confien en nosaltres, a les administracions que aposten per la sostenibilitat i la inserció i, sobretot, als joves que hi posen l'energia, l'esforç i la il·lusió de cada dia. Des de Sao Prat seguirem treballant perquè cada projecte sigui una oportunitat per construir un futur més circular, més just i més humà. Moltes gràcies per creure que és possible fer les coses d'una altra manera i per donar-nos la força per continuar fent-ho. Gràcies. Potser que t'emportis el premi. Gràcies, Jordi Ibáñez. Ja saps que t'esperem a la 29a edició perquè aquí passem comptes. Després voldrem saber com hem invertit tots aquests diners i com s'ha disparat tot aquest talent que ens descrivies. Molt bé, i el Premi Trajectòria per la Fundació Tresc de Girona recull el Premi Montserrat Cardona Iguacén, presidenta de la Fundació Tresc. Entrega el guardó a la trajectòria al senyor Francesc Ventura, adjunt a la direcció de l'àrea d'inclusió social de la Fundació La Caixa. Montserrat. A veure, que estic molt nerviosa, tot i que porto xuleta. A veure, per començar vull agrair a la Fundació Acció Solidària contra l'Atur i a la seva presidenta, a la senyora Adriana Casademont, el Premi Foment a l'Ocupació Josep Maria Pinyol a la trajectòria com a entitat. Així també com agrair, evidentment, a la Fundació La Caixa, el seu suport i la seva col·laboració i al senyor Francesc Ventura com a representant. La Fundació Acció Solidària contra l'Atur té com a objectiu la lluita contra l'exclusió laboral i social de les persones en situació de més vulnerabilitat. Com a Fundació Tresc, coincidim al 100% amb aquest objectiu, atenent a les persones amb discapacitat i amb trastorns de la salut mental per tal que, a través d'aconseguir una feina, puguin participar en la societat en la que viuen com a ciutadanes de ple dret. Aquí m'ha agradat especialment la definició aquesta de l'objectiu de l'ASCA en el sentit que és laboral i social, perquè la inserció laboral, si no és en el marc d'una inserció laboral, si no és en el marc d'una inserció social molt més àmplia, no té cap sentit. El sentit és aquest sentit comunitari i que les persones siguin reconegudes en tots els seus entorns on viuen. La Fundació Tresc va néixer l'any 94, fruit de la iniciativa de 4 professionals dels camps educatiu i social, amb l'objectiu de la inclusió sociolaboral de les persones amb discapacitat en entorns laborals ordinaris. Això vol dir que nosaltres no tenim cap centre especial, sinó que acompanyem a les persones, a les empreses, a qualsevol empresa, a buscar una feina i a buscar una feina d'entrada, i després que les contractin. Després ja explicaré. Aquí m'agradaria explicar una mica per què ens diem Fundació Tresc i el nom. Aquest nom va sorgir, té 2 sentits. Un literal, tresc vol dir treball, en català antic, però també té un sentit simbòlic, que és anar i venir de les abelles, del rusc a les flors, o a les plantes, o als arbres, o als arbustos per fer la mel. Llavors, les abelles les reconeixem amb tot aquest benefici que aporten la pol·linització, però aporten biodiversitat. Fent un paral·lelisme amb les persones que nosaltres aquí donem suport, ara no és que els compari amb les abelles, ho faig simbòlic, però sí que participen activament en els propis entorns comunitaris, perquè les abelles són molt comunitàries, són agents actius
fan progressar els entorns comunitaris i aporten riquesa i diversitat. La metodologia que nosaltres emprem, i és la que ens caracteritza, és la del treball amb suport. El treball amb suport és l'acompanyament individualitzat de totes les persones que vulguin treballar perquè puguin fer-ho en igualtat d'oportunitats. I per això necessiten tots els suports necessaris. Aquí, aquests suports, la importància d'aquests suports és que siguin... A veure, nosaltres acompanyem directament a les persones, a les empreses. Fem tot el procediment de formació, orientació, recerca de feina i llavors, quan es troba una feina adequada i que ells vulguin i triada lliurement o acceptada lliurement, se'ls acompanya a l'empresa in situ per ensenyar-los i per donar suport a les tasques, a la mediació, amb els altres professionals, amb els companys de feina, per tal que es vagin incloent i vagin aprenent la feina i sobretot després, perquè la nostra societat, a part de la immediatesa que han comentat abans, té la part aquesta dels resultats. I llavors tots els programes acostumen a preguntar quantes persones has inserit com a gran resultat, quan moltes vegades els resultats són molt més amplis, però a part d'aconseguir les feines i treballar, per nosaltres és molt important tot el que és el manteniment del lloc de treball, perquè contempla també fomentar també el canvi i les millores com a progrés i creixement de totes les persones. Aquí només volia dur també dues dades, perquè ara estem a l'any 2025, els Premis Pinyol ja fa 28 anys que s'atorguen, com a Fundació Trex també fa més de 30 anys que fem aquesta feina, estaria bé que no l'haguéssim de fer, però a dia d'avui dues dades claus amb el tema de la taxa d'activitat, per exemple, de les persones amb discapacitat i amb trastorns de la salut mental. Encara estem amb una taxa d'activitat només del 37,1%, mentre que les persones que no tenen cap discapacitat estan més per sobre del 80%. I després d'aquest 37,1% que en principi estan actius, la taxa d'atur és un 17,8% a les persones amb discapacitat, quasi el doble de les sense discapacitat. Això el que fa és veure que tenim molta feina i que hi ha unes legislacions que aposten i que ens han de donar aquest marc i aquest marc que ens ha d'ordenar, ens ha d'aplicar, però que ens ha d'obligar. I llavors partim encara dels drets humans de l'any 48, que ja es parlava del treball digne, hem anat avançant, vam tenir una Constitució a l'any 78 que també parlava del dret al treball, després vam fer, per les persones amb discapacitat, va sortir la LISMI, una llei molt celebrada, el 1982, però després les lleis posteriors no ens han acabat d'ajudar, algunes han anat reculant. A l'any 2006 Nacions Unides va fer una convenció per a les persones amb discapacitat, pels seus drets, i encara hem d'anar fent lleis, perquè això del treball digne encara ho tenim una mica encallat i tenim ja, per últim, els objectius aquests de desenvolupament sostenible que ja ha tirat la pilota al 2030. Llavors, aquí el nostre repte serà aquest, continuar transformant els entorns perquè la igualtat d'oportunitats per a totes les persones es pugui fer efectiva. I no voldria acabar, que m'he deixat una gent molt important de la nostra tasca, que són les empreses. Dintre la nostra feina oferim oportunitats a les persones, però és gràcies a les empreses, perquè aniran a treballar aquestes empreses, i aquesta sensibilització i el Premis d'avui pot ser una gran ajuda també de difusió, gràcies també a aquesta altra pota que són les empreses, podem tirar endavant aquest repte. Moltes gràcies. Gràcies, Montserrat Cardona, per explicar-nos aquests detalls de la Fundació Tresc i aquest agermanament amb els himenòpters que ens endolcen una mica la vida.
Ha arribat el moment ja, després de felicitar a tots els guardonats, de la cloenda d'aquest acte i que serà a càrrec de la presidenta de l'Acció Solidària contra l'Atur, de l'Adriana Casademont. Només dir-vos que moltes gràcies, que estem molt orgullosos de les empreses que tot el que heu fet en aquest darrer any, les guanyadores de l'any passat, i encoratjar-vos a les empreses guanyadores d'aquest any en què aquests premis siguin el principi d'un llarg camí i fructuós per a les vostres fundacions. Per tant, molt contents de tenir aquesta jornada tan bonica i crec que hi ha una sorpresa al final i sobretot no marxeu perquè tenim encara un parell de sorpreses per tots vosaltres. Gràcies per la vostra companyia. Fins sempre. Pere, Adriana, Francesc, doncs, moltes gràcies per la vostra participació en aquest acte. Ara arriba ja el moment final en el que, si tot va bé, aquests sillons, aquestes butaques desapareixeran i aquí s'ubicarà un grup de música que es diu Barqueno. És un grup fundat el 2013 i que està integrat per Juan Carlos García Vázquez i Carlos Lázaro Peña, tots dos intèrprets de la bandúrria, Sergi Fernández García, al llaüt tenor, i Antonio García Rodríguez, que interpreta tocant la guitarra. Ens oferiran un ric repertori de música popular i també clàssica, amb especial atenció a alguns autors del modernisme català. Amb tots vostès, de seguida, el grup Barquero. M'avanço per informar que després d'aquesta actuació, que segurament complirà totes les nostres expectatives, allà al costat tindrem un moment per fer una xerrada, ja amb un ambient més distès i amb una copa de cava a la mà, que això també s'agraeix. Un aplaudiment pel grup Barqueno.
hoy se cumple 100 años desde que se compuso esta pieza. Tocaremos dos piezas más, ahora una pieza muy conocida. La voy a decir en alemán, pero cuando la empecemos a tocar la conocerán perfectamente. Eine kleine Nachtmusik de Mozart, y después haremos el fandango de la zarzuela Doña Francisquita de Amadeu Vives.
Que en volem un altre? La primera, la segunda. Una mica més ràpida, més lenta. Moltes gràcies, grup Barqueno, pel vostre talent, pel vostre virtuosisme. Han acabat amb la llegenda del petó. Què millor que un petó per acomiadar aquest acte, per dir adeu,
per agrair-vos la vostra presència, per haver compartit aquest temps de bona voluntat cap a aquelles persones que són més vulnerables, per reflexionar sobre la necessitat del que podem fer nosaltres, cadascú de nosaltres, per ells, i si podem contribuir-hi, donar endavant aquest pas. Acaba aquesta 28a edició, però s'està preparant ja la 29a edició dels Premis Pinyol. Saben els premiats que tenen un deure amb aquesta institució i saben els futurs premiats, o si no ho saben els hi dic jo, que aquí tindran l'oportunitat, amb Acció Solidària contra l'atur, de progressar i de fer-se un lloc en aquesta societat. Moltes gràcies i bona nit.